Sí, ara anem a un opening interessant. Canta Marroca. A l'inici hi ha una trompeta que sona com la cançó del Dorado. És un sample, no? Sí, té pinta que és un sample de la del Dorado. I la versió catalana, el que parlàvem abans, li falten instruments. I he fet una comparativa, notareu que falten guitarres. Les guitarres així rítmiques i guitarres en general falten. Anem sobre aquest mar radiant, unint les forces navegant. Anem sobre aquest mar radiant, unint les forces navegant. Tot avançant cap on el cor batega, és el senyal d'inici. Tot avançant cap on el cor batega, és el senyal d'inici. Hem d'hissar les veles per continuar, l'àncora ja hem d'aixecar. Hem d'hissar les veles per continuar, l'àncora ja hem d'aixecar. El vent amb força ens transportarà cap a un mar que ens sorprendrà. El vent amb força ens transportarà cap a un mar que ens sorprendrà. I és curiós perquè només passa a la secció que he ficat la comparativa. I no sé per què. Crec que és dels millors openings de One Piece. És el típic opening que a tothom li agrada moltíssim, Sí, però no és favorit de no és el tot. favorit. Sí, no, A nivell de nostàlgia també, perquè és Sí. quan comença ja lo potent i Crec que és l'últim opening que ja sí que sona a un videojoc, Pirates Carnival, una mena de Mario Party. Il·luminant, si arriba una tempesta tots ens unirem. no, sí, em queden per un bon opening.